Quines amenaces us han fet? He sentit a dir que volen matar la meva mare i que ens volen tallar el cap a tots. Diuen que volen matar tota la família. Qui ho diu, això? Primer ho deia la gent de la regió i ara ho diu tot el país. Abans estàvem tranquils al poble, però ara no ens hi deixarien tornar. I nosaltres tampoc volem ser veïns de la gent que li ha fet tot aquest mal a la meva mare. Qualsevol musulmà ens pot acusar de blasfèmia en qualsevol moment. Allò que va passar al poble va ser una simple discussió, però a la meva dona li han arruïnat la vida. Des de l'entrada en vigor de la llei de la blasfèmia, més de 1.000 pakistanesos, tant cristians com musulmans tolerants, que s'oposen a la islamització del país, han estat empresonats sobre la base de testimonis impossibles de verificar. Vivim en una república islàmica. Hi ha extremistes que fan sermons a les mesquites i publiquen articles als diaris en què criden els musulmans a perseguir-nos. Com que som una minoria, ens volen esclafar. Vivim sota la pressió dels fonamentalistes i la situació empitjora dia a dia. Qui són els acusadors? Com és que són capaços de matar en nom de l'honor del seu profeta? Actuen pel seu compte o els incita algú? Tornem a penetrar en el Panjab rural per arribar fins a aquest poble. Tota aquesta gent està citada a declarar a la seu del Tribunal Antiterrorista de la província. Està acusada de participació en actes de violència anticristiana i de l'assassinat de 7 persones, 5 adults i 2 criatures. L'estiu del 2009, algú va trobar unes pàgines de l'Alcorà estripades a terra. Els musulmans van assenyalar un cristià com a culpable. Va ser l'espurna que va desencadenar els fets. Avui, la justícia processa 150 veïns del poble. A vostès els sembla que aquest avi té aspecte de terrorista? La policia ens va venir a buscar en plena nit. Estàvem dormint al terrat de casa meva i quan van matar aquells cristians, nosaltres no hi érem. Totes aquestes acusacions són completament falses. Són una excusa per perjudicar la imatge de l'islam. I abans de les agressions, els cristians van profanar l'Alcorà. Però ara els acusats i els que aniran a la presó són els musulmans. És un escàndol. Tothom busca coartades, però ningú condemna els assassinats. El rumor que s'havia comès una blasfèmia va córrer com una reguera de pólvora. Una multitud colèrica va sortir del poble per anar a venjar-se a Gorja, la ciutat veïna. Van saquejar el barri cristià. Els enfrontaments van durar tot el dia. La policia no els va poder evitar. Els agressors van devastar un carrer sencer. 7 persones van morir cremades. Qui va atiar el foc? Tornem a Gorja 2 anys després del saqueig. Gairebé no hi queda cap rastre del que va passar aquell dia. El govern va indemnitzar les víctimes amb la condició que retiressin la denúncia i oblidessin l'agressió. Però aquest home no la pot oblidar. Va perdre la seva mare i una germana. Els musulmans van arribar per allà. Van començar a disparar i un home va caure a terra ferit. La meva mare va venir a ajudar-lo a aixecar-se i després es van amagar en aquesta casa. I els musulmans van venir fins aquí, fins a la porta. Van barrar totes les sortides de la casa i van calar foc. La casa cremada no s'ha restaurat. El propietari va perdre 6 familiars, incloent-hi 2 criatures de 12 i 4 anys. Es nega a retirar la denúncia. Per raons de seguretat s'ha refugiat a l'estranger, perquè la tensió no ha disminuït. Els agressors no són gaire lluny d'aquí i els seus líders tampoc. Pels altaveus de les mesquites no paraven de cridar: sortiu de casa i aneu a tallar a trossos els cristians que deshonren la vostra religió.
D'on venien exactament els crits? D'aquella mesquita i d'aquella altra. I què va passar després? Que tota aquella gent es va ajuntar i ens va venir a atacar. Uns dies després, el mulà del barri va ser detingut. Fa 13 anys que dirigeix aquesta mesquita. Abdul Khalik Kashmiri va passar 14 mesos a la presó per incitació a l'odi. Actualment, la investigació segueix el seu curs, però el mulà torna a predicar amb el seu peculiar estil. Abdul Khalik Kashmiri forma part d'una branca radical de l'islam, el deobandisme, la ideologia dels talibans. Al moment dels fets pertanyia al Sipah-e-Sahaba, una organització que al Pakistan va ser il·legalitzada el 2002, autora de nombrosos atemptats contra les minories religioses i pròxima a Al-Qaeda. Es creu que va ser aquest mulà qui va cridar als musulmans a agredir els cristians pels altaveus de la mesquita, però ell ho nega. Ni era aquí, ni vaig sentir res. Però quan algú profana l'islam i l'Alcorà, els musulmans tenen l'obligació de protestar i de protegir-los. I l'únic que van fer aquells musulmans que van sortir al carrer va ser protestar. I el mateix Allà ho diu a l'Alcorà. Tothom que falti el respecte al profeta ha de ser eliminat. L'islam es va estenent. I si Déu vol, acabarà imposant-se i triomfant a tot el món. I si, com diu vostè, l'islam s'imposa, què passarà amb els cristians? Els convertirem. Si encara no s'han convertit, en part és culpa meva, però ja els convertiré. Quina influència tenen en els fidels les opinions del mulà Kashmiri? Quants musulmans comparteixen aquesta visió de l'islam al Pakistan actual? Després de 2 hores de viatge, els 150 inculpats arriben al Palau de Justícia de Faisalabad. El mulà de Gorja els acompanya i també s'han unit al grup uns quants militants del partit polític religiós més important del Pakistan, la Jama Islamiyya. S'encarreguen de la defensa dels acusats amb una línia molt clara: demostrar que es va produir la blasfèmia per justificar la violència. Això és la llista dels 30 mullahs que han certificat que hi va haver una blasfèmia. Hi ha el nom i la firma dels 30 mullahs. És la prova que el cristià va blasfemar. El nostre partit dona suport als acusats i també tenen el suport de molts pakistanesos del carrer. El partit els ajuda econòmicament i per la via política. Per què s'ha implicat en aquesta qüestió el partit polític religiós més poderós del país? En els últims 2 anys, al Pakistan hi ha hagut 40 judicis d'aquest tipus i la Jama Islamiyya sempre ha assumit les despeses de defensa i de transport dels acusats. Per què? Avui no obtindrem més informació, no ens deixen entrar a la sala. Però uns dies després, tornem a coincidir amb la gent de la Jama Islamiyya de Gorja. Aviat coneixerem els que han transformat una disputa entre veïns en un greu problema polític. Veiem el dirigent local del partit, amb qui vam parlar fa uns dies, i un jove mulà que s'ocupa de l'organització d'aquest nou viatge. Han aplegat 200 persones per portar-les a Lahore i han fet preparar moltes banderes i pancartes. Diu que no volem que canviïn la llei de la blasfèmia perquè és una llei divina. El govern pakistanès ha proposat modificar aquesta llei i suprimir-ne la pena de mort. Els líders religiosos tornen a tenir ocasió de demostrar la seva influència en una manifestació antigovernamental. Convoquem la gent i l'animem a protestar. Perquè el govern està atacant aquesta llei i la nostra religió. Però nosaltres, que som